Petit, el monstre. Text i dibuixos d'Isol. Editorial Calibroscopio. Coneixes a Petit? Petit és un bon xic que juga amb el seu gos. Petit, també, és un xic dolent que tira dels cabells a les xiques. Petit pot ser molt bo amb el seu iaio Paco. I pot ser molt roïn amb els coloms. La seva mamà li pregunta: com pot ser que un xic tan bo de vegades faça coses tan dolentes? Petit no sap què contestar. I és que és difícil tindre-ho clar. Perquè Petit és dolent quan conta mentires i bo inventant contes, roïn en matemàtiques i bo en llengua. Petit té molta cura dels seus joguets, que això és bo. Aleshores, és dolent que no vulgui deixar-los? Bo per a res, roïn per a tot. Petit vol un poc de tranquil·litat i un manual d'instruccions que solventa els seus dubtes. Hi ha coses que l'intriguen, per exemple, per què si Gregori és un xic odiós, l'altre dia li va fer llàstima? Per què si és roïn estirar del cabell de les xiques, Laura segueix seient al seu costat? Perquè com més s'esforça Petit per ser un xiquet bo, més roïn pareix el resultat. Seria alguna classe de monstre inclassificable? Es pregunta Petit. En tot cas, el seu gos Tadeo no sembla tindre problemes en això. Petit li diu a sa mare: potser sóc una espècie de xiquet bo dolent. No hi ha una altra explicació. Comprenc, diu sa mare. La meua mamà és bona perquè comprèn i dolenta per deixar-me sense postre. Serà que ve de família? I conte contat, conte acabat.